Atenció tots els entrenadors Pokémon. Per ser els millors els heu de tenir tots. Avui en coneixereu 30 més. És la prova de foc. Fes-los tots teus, fes-los tots teus. Fes-los tots teus, fes-los tots teus. Articuno, Jinx, Nidorina, Bethil, Haunter, Squirtle, Chansey, Parasect, Execute, Muk, Dugong, Pichoto, Lapras, Vulpix, Raidon. N'hi ha 150 o més que tu veuràs després. Mestre Pokémon és el que jo vull ser. Charizard, Machamp, Pinsir, Goffing, Ductrio, Golbat, Staryu, Magikarp, Ninetales, Ekans o Mastar, Sipter, Tentacool, Dragonair, Magmar. Ei, Déu-n'hi-do. No t'ho creguis tant, que demà serà més difícil. Continuarem fins a arribar a 150. Ningú no ens aturarà. Els aconseguiré sense excepció. Fes-te'ls tots teus, Pokémon. Els aconseguiré sense excepció. Fes-te'ls tots teus, Pokémon. Els aconseguiré sense excepció. Pokémon.